Passem sense més preàmbuls i, com és costum, a l'esperada presentació dels càrrecs 1998. És per això, i davant d'aquest qüestionat, que demane la presència al nostre escenari dels capitans cristians 1997, que hi són Vicente Sauco i Vidal i Joaquina Marín i Soler. Un aplaudiment per a tots dos. Vicente i Joaquina, passem a cridar als capitans cristians 1998. Aquests són Josep Vicent, Marraí i Fuertes i Immaculada Pérez i Navarro. Acollim amb un fort aplaudiment també.
llit, els capitans cristians 1997, Vicente i Joaquina, faran entrega del manament i càrrecs als capitans cristians 1998, Josep Vicent i Imma. Ara, mentre es prenen lloc els capitans cristians 1998, Josep Vicent i Imma, acomiadem amb un fort aplaudiment a Vicente i Joaquina i als infants d'acompanyament de la Capitania 1998. Moltes gràcies. I seguint el bon costum que tenim, passe a cridar als sultans 1997. Aquests són Juan Jesús Tebar i Sánchez i Rosana Acevedo i Badenes. Demanen un fort aplaudiment per a ells. Els sultans 1997, demanem que pugen al nostre escenari els sultans 1998. Així doncs, cridem a Francesc Xavier Lancero i López i a Loles Encarnación i López. Un aplaudiment per a tots dos també. Una volta tots quatre a Ciralt es fa la tradicional entrega de càrrecs i manament, passant de Juan Jesús i Rosana a Francesc Xavier i Loles. Després d'això, demanem als sultans 1998 que prenguen lloc al nostre escenari i acomiadem amb un fort aplaudiment i bon record als sultans de 1997.